I ara, a les 6:30 de la tarda, a Catalunya Ràdio, ens endinsarem en el món de les impremtes. Com s'enfrontarà la crisi, què els apararà el futur, parlarem amb Olga Fort, propietària d'Impremta Badia. Bé, doncs, Impremta Badia, amb 125 anys d'història, és una de les empreses més antigues i emblemàtiques de la ciutat de Barcelona en el sector de les arts gràfiques. Avui ens acompanya Olga Fort, qui ens ha concedit la següent entrevista. Hola, molt bona tarda, Olga. Bona tarda, Gerard. Moltes gràcies per convidar-me. A tu. Doncs vinga, comencem. Quins són els principals productes del seu negoci? Doncs mira, nosaltres oferim als nostres clients tot un ventall de possibilitats, tant pel que fa al disseny com a la impressió i també en manipulats i acabats. D'acord. I per què Francesc Badia Cantenys va decidir obrir el seu propi negoci? Doncs ell va arribar a Barcelona per allà l'any 1875, diria, quan tenia uns 15 anys i com que els seus pares vivien al barri del Raval Nord, que era un barri on hi havia moltes impremtes, ell es va posar a treballar en una d'elles. Un cop après aquest ofici, a l'any 1888, va fundar la seva pròpia impremta i va ser així com va néixer Impremta Badia. I d'ençà que es va fundar, tota la família hi ha treballat? Doncs des que la impremta es va fundar són 4 generacions les que han treballat. Des dels besavis, després van passar els avis, els pares i els tiets, i ara mateix nosaltres 3, que som germans i cosins, que portem l'impremta des de farà uns 125 anys i ara fa res acabem de celebrar l'aniversari. Considera que és un avantatge o ha estat la localització de l'impremta al carrer Pintor Fortuny? A veure, no és que sigui un avantatge, però tal com ho he comentat anteriorment, la part esquerra del nord de la Rambla era un lloc de la ciutat on a partir de la Revolució Industrial hi havia moltes impremtes, la qual cosa facilitava la relació comercial i professional entre elles, i també a tots els barcelonins que sabien on havien d'anar si necessitaven feines d'impremta. Això era una reminiscència dels antics oficis gremials que venien de l'edat mitjana i s'associaven i es situaven per barris. D'acord. Quants treballadors treballen actualment a l'impremta? Doncs mira, actualment només som 5 treballadors, inclosos els 2 germans, que són autònoms i propietaris, però fa pocs anys, cap a l'any 2008-2009, abans de la crisi, treballàvem uns 10, però la feina i la facturació ha baixat un 50% i doncs mira, ens hem hagut d'adequar la plantilla a la feina que tenim ara. D'acord. Quins són els seus clients? I actualment en tenen d'altres països? El nostre mercat és un 90% a la ciutat de Barcelona i una petita part de les Rodalies, però no exportem. Quins tipus de llibres fabriquen? I amb l'ajut de quines màquines ho fan? I quin és el volum de producció? Fabriquem llibres impresos en un sistema offset que portem a relligar a un enquadernador extern i imprimim també un llibre per sistema d'impressió digital quan ja surten acabats. Només fem edicions fins a 300 exemplars en impressió digital i fins uns 2.000-3.000 unitats en offset, ja que en quantitat superior surt més a compte fer la producció en màquines de gran format. I quantes còpies fan per un llibre considerat bestseller? I per un longseller? Mira, jo no ho sé perquè, tal com et deia abans, nosaltres no podem fer aquest tipus de feines, però en qualsevol cas entenc que el nombre d'exemplars dependrà sempre de l'estudi de màrqueting previ on es calcula de manera aproximada la quantitat de venda d'aquest llibre. I un altre tema seria que, depenent de l'èxit i difusió que tingui aquest llibre, es farà una o moltes edicions posteriors. D'acord. Han rebut algun cop la visita d'un escriptor famós? Si és així, de quin? Sí, n'hem rebut però de molts diferents camps, saps? Per exemple, vam rebre l'Albert Manent, que és un escriptor i un filòleg i estudiós de la sociologia de la història de Catalunya, Joan Oró, que és un eminent científic, i molts metges de prestigi. Es pot assegurar que l'impremta sempre estarà en mans de la seva família o ha sorgit algun comprador interessat recentment? No, fins al moment sempre ha estat en mans de la nostra família i és un negoci d'aquells molt arrelats a la nostra pròpia família, en tots els sentits. És tant comercial com econòmic i històric, i també de cara als clients, molts dels quals els hem tingut des de fa molts anys. D'acord. Amb el fenomen aparegut recentment de la digitalització, com veuen el futur de la impremta? Doncs mira, com en tota transformació, ens trobem davant d'una imprescindible adaptació al medi i a les noves tecnologies que venen. De fet, en tots els sectors industrials sempre han calgut fer canvis en els sistemes i estar permanentment en constant renovació i fent sempre inversions en la tecnologia de cada moment.
D'acord, i com a última pregunta, Olga, què és el que els agradaria millorar de cara al futur? Doncs mira, ens agradaria ser capaços d'oferir un millor servei al client en els camps on ell busca solucions a les seves necessitats. Que el preu sigui de mercat i competitiu i que la qualitat sigui bona i, mira, per últim, que el servei, vull dir, l'assessorament i la rapidesa i tot això, estigui al nivell desitjat pel client. Doncs moltes gràcies pel seu temps, Olga. Gràcies a tu, Gerard, espero que les meves respostes hagin estat prou clares i que el treball a curs, doncs, et vagi molt bé. Fins una altra. Adéu. Això és tot per avui. Seguirem la setmana que ve amb Eduard Ponset. Acabin de gaudir la tarda i no canviïn d'emissora, que ara és temps de música.